Aquesta tarda es podrà veure l'Olot, un dels millors equips de futbol femení mundial del moment. El Paris Saint-Germain està fent pretemporada a prop de casa nostra, a Navata, i aquesta tarda, a partir de les 6, jugaran un partit a l'estadi municipal contra el Levante Las Planas, equip de la primera divisió espanyola. Les entrades valen 5 euros i són gratuïtes pels menors de 9 anys. Des de la Unió Esportiva Olot suposa un pas més en el seu objectiu de donar visibilitat al futbol femení i portar futbol de nivell a l'estadi municipal. Des de Torremirona agraeixen la bona predisposició del club i el consistori perquè es pugui celebrar aquest duel. El primer dia que ens van demanar que van tenir interès en venir, ens van comentar que tenien la intenció de fer un partit amistós, que els ajudéssim. En aquest cas vam contactar amb el Llevant Les Planes, que és un equip d'aquí de Barcelona, de la primera divisió Iberdrola. I una vegada el partit es va tancar, vam començar a valorar diferents opcions d'estadis. Una sempre havia sigut Olot i, bueno, al final el partit s'acaba disputant allà. Crec que aquí a la demarcació no hi ha cap estadi com el d'Olot, la gespa és impecable, costa molt trobar gespes així ja a nivell professional.